Bon vespre, tens tranquil. Aquestes pròximes hores així seran també. Demà vespre passa una línia de front, no esperant que sigui un front gaire actiu. A més, passa molt en el nord, en la qual cosa a tot estirar allò que tindrem és un increment dels nígols. Demà a Mallorca i a Menorca, sobretot a darrere del cap vespre, nígols prims a la resta, no esperant precipitació, i allò que tindrem aquesta setmana són bastants alts i baixos en les temperatures, i a partir de divendres una pujada clara. Segurament, en vista dissabte, podríem arribar a fregar ja els 30 graus. Això seria la primera vegada que passa aquest 2016, però recordem que l'any passat, en ple mes de maig, arribàrem als 40. Això va passar a Solla. Per tant, en principi, ja anant cap a l'estiu, som en la segona meitat del mes de maig, i això, en principi, ja va caminant cap a l'estiu. Bé, ara en parlarem, però començarem repassant les imatges d'avui. Imatges de Formentera. Sol, en conjunt, avui a diversos punts de les Pitiuses, i aquesta miqueta de ventat de component nord que amb prou feines ha mogut les temperatures. I això sí, hi havia qualque nígol una mica més desenvolupat, cap a dins la mà, i sobretot també cap a punts d'Eivissa. Però vaja, en principi aquests nígols no han estat gaire importants a Mallorca, sí que ho han estat una mica més, sobretot a migdia, ja fa una sèrie de dies que passa, que plovisqueja un poquet. I fotografies que avui han rebut també en el correu i que demostren que la sortida del sol ha estat bastant tranquil·la i que la situació marítima també ho és. En aquest sentit, aquestes pròximes jornades no tindran gaire canvis. Els torrents eixuts, i aquests nígols que un dia més han crescut cap a l'interior de Mallorca. Ahir va plovisquejar, avui ho va tornar a fer, però han estat ruixats molt irregulars i molt mal distribuïts. Nígols baixos també, la Serra de Tramuntana, que tocaven un poquet el sostre de les muntanyes, la flor d'olivera també molt típica d'aquest temps, i acabem amb aquesta imatge des de l'Albufera, amb aquests estratocúmuls, aquests nígols baixos, que avui cap vespre han estat bastant abundants, sobretot en el cas de Mallorca. El cel pràcticament s'ha tapat a tot arreu. Això podria fer pujar un poc les temperatures mínimes a nit, si se mantén aquest cel tapat. Situació marcada per una àrea de baixes pressions que ha situada cap a l'Atlàntic, que envia aquestes línies de nígols, i la part més activa de tota aquesta massa de nígols ara mateix està situada cap a l'oest de França. Es tracta d'una línia de front que no és gaire marcada, costa de veure, i que a poc, a més circula bastant lentament, entrarà cap a l'oest de França i poquet a poc circularà cap al nord del continent. Ara mateix tenim aquests nígols que circulen un poquet per damunt les illes, nígols baixos, també hi ha nígols alts, no deixaran precipitació aquesta pròxima nit, i el front en si circularà molt cap al nord i, per tant, en principi, no durà un canvi de temps significatiu aquí a les illes. Això sí, abans que arribi aquesta línia de front, demà pugen les temperatures i, en vista dijous, torna a davallar. Avui màximes de 23 a 24 graus a moltes bandes. En vista dijous davallaran sobretot en el nord. De fet, Mahó, Ciutadella, màximes de 20-21 graus. I en vista dissabte, atenció, puja la temperatura, arriba l'anticicló i màximes que podrien fregar ja els 30 graus, sobretot a punts de l'interior de Mallorca. 25-27 graus cap a Eivissa i a Menorca 24-25 graus. Per tant, seria la primera, podríem dir, que entrada càlida d'aquesta primavera tardana, que deixàs unes temperatures prou elevades i ja mirant clarament de cap a l'estiu. Veurem què passa la setmana que ve, perquè realment això passaria aquest cap de setmana, però això no vol dir que tingui molta durada. Això sí, aquest dissabte, atenció a les temperatures, perquè anunciem directament calor, sobretot en aquelles bandes d'interior. A la vorera de la mà li costarà més. Calor que ha arribat ja també a punts de la península Ibèrica, per exemple, a Còrdoba. Per cert, que a Sevilla, Còrdoba, Màlaga, a diversos punts d'Andalusia en general, la primavera de moment, segons l'Agència Estatal de Meteorologia, ha estat fresca i humida. I, per tant, aquestes primeres temperatures també que han tingut avui per damunt de 30 graus, o fregant els 30, en molt de casos, són un poc novetat dins una primavera que en aquell sector, això no vol dir que aquí a la Mediterrània hagi estat així, en aquell sector ha estat frescada. Aquestes pròximes hores pendents d'aquesta línia de front, que és molt poc emmarcada, demà a migdia la tindrem a les portes del Cantàbric, i sobretot demà vespre començarà a circular una miqueta cap al nord, però a la part més activa sempre cap al centre del continent europeu, i les àrees de baixes pressions també circulant molt en el nord. Comença a partir de dissabte a entrar clarament aquest anticicló, i dissabte a migdia s'enforteix. De fet, genera en tota la Mediterrània Occidental un nucli secundari que vendrà acompanyat d'aire càlid a les capes mitges i baixes de l'atmosfera i farà, per tant, pujar els termòmetres, a més, amb bastantes clarianes. A nit, temperatures sense canvis. Demà tenen tendència a pujar lleugerament les temperatures cap a Menorca, podria haver qualque valor proper en els 24 graus. Serà un dia de sol en conjunt. També demà serà un dia de sol, però amb un progressiu increment dels nígols. En el cas de Mallorca hi pot haver qualque boira a punts de l'interior,
i sobretot cap a punts del migjorn, també punts del llevant, del ponent, aquests nígols que precedeixen aquesta línia frontal seran una mica més contundents, una mica més espessos. Pugen les temperatures, també pugen en el cas d'Eivissa, i aquí, sobretot, a Eivissa i a Formentera, allò que tindrem són bastant de nígols mitjors i alts, que enterboliran bastant l'ambient, ja des de primera hora, pot haver qualque clariana, sobretot més a darrera hora, però en principi un ambient, en aquest sentit, una mica més tapat, no impedirà, però, que pugin les temperatures. Situació marítima marcada pel llevant, força 2 a 3. A tot estirar hi hauria qualque cop de força 4, però seria molt esporàdic, fins i tot component sud, cap al nord de Balears. La situació marítima és relativament tranquil·la aquestes pròximes jornades. Demà vespre, que passa la línia de front, se notarà sobretot el vespre, de demà a dijous i dijous de matí, amb més nígols a Mallorca i a Menorca. No descartaríem que de manera molt puntual i molt anecdòtica arribés a fer qualque brusca, però seria ja una cosa, insistim, molt puntual i que passaria la nit de dimecres a dijous. Dijous, una vegada hagi passat el front, començarà a baixar la temperatura, refrescarà, sobretot a Mallorca i a Menorca, no cap a Eivissa i a Formentera, baixen les mínimes la nit de dijous a divendres, però a partir de divendres aquell anticicló eliminarà els nígols del panorama, per tant, moltes estones de sol podria quedar qualque nígol esporàdic i volander, però en principi una situació plàcida. Vista dissabte, temperatures que ja ho hem anunciat, que podrien fregar els 30 graus a l'interior de Mallorca i passar els 25 a la resta del territori. Per tant, aquest cap de setmana sembla que serà bastant tranquil. Veurem què passa diumenge, sembla que també tindrà la mateixa inèrcia que té aquest dissabte, però ho confirmarem demà. Avui, per acabar, no parlarem de calor, sinó precisament de tot el contrari. Són imatges d'ahir, fresques i de vent. És el Mount Washington, als Estats Units, que per cert té el rècord, aquesta estació meteorològica, el Mount Washington, de vent, 374 km per hora. Ahir bufava 170, i aquests dos personatges que veus són els dos observadors meteorològics que té una estació situada al cim. Ahir s'ho passaven així de bé o així de malament, perquè realment les condicions eren aquestes que veus. Bé, amb aquestes imatges curioses, ho deixem per aquí. Que vagi bé. Fins demà.